Bona vesprada. Primerament, des de la Filharmònica Alcudiana, roguem ens disculpen pel retard en l'inici del concert. I m'agradaria recalcar que cal respectar la distància entre cadires de metre i mig al públic. Dit tot això, comencem. Membres de la Corporació Municipal, socis i sòcies, amics i amigues de la música, siguen tots benvinguts a aquest concert oferit per la nostra banda juvenil. Que ganes de tornar a trobar-nos a un concert, i és que aquest és el primer que realitza la banda juvenil després de la pandèmia. És el primer d'uns quants concerts en els que podran gaudir de la nostra banda juvenil, ja que aquest any estem de celebració. Complim 25 anys. Malgrat la situació actual, la música a l'Alcúdia no ha parat ni pararà mai de sonar pel nostre poble, i durant el que queda d'any ja hi ha programades diverses actuacions. Per aquesta vesprada de dissabte, el primer que escoltarem serà un pas doble. Quina millor manera d'encetar un concert, no? El pas doble d'avui s'anomena Todos son nubes i està qualificada com a una marxa a la Bardera composta pel músic militar extremeny Ramon de San José. I ja, sense estendre'm més, els deixo amb la banda juvenil de la Filharmònica Alcudiana i el seu director, Rafa Domènech.
A continuació, escoltarem Toccata for Band, de Frank Erickson, compositor, director, arreglista, escritor i trompetista estatunidenc. La Toccata for Band ha sigut extremadament popular entre les bandes d'escola, de secundària i d'universitat des que es va publicar per primera vegada el 1957. Essencialment, dos idees s'expressen en les seccions Allegro non troppo i Andante con moto, el primer dels quals, amb trompetes i clarinets, és ràpid i rítmic. El segon, amb un solo de trompa, és lent i líric. Sense més dilació, mestre a l'escenari.
Continuant amb el concert, és el torn de presentar-los a Jacob de Haan, compositor neerlandès famós per les seues bandes sonores i per la combinació d'estils que utilitzen elles. L'obra de la que gaudirem avui s'anomena Variation in Blue i consisteix en una sèrie de variacions de caràcters en què els elements melòdics del blues es repeteixen contínuament. Després d'una introducció solemne en la que ja apareix el part del tema, hi ha una variació ornamental d'estil clàssic. A continuació, escoltaran una variació de blues seguida d'una variació ràpida de caràcter folclòric de l'Europa de l'Est. N'estic segura de que gaudiran de l'interpretació d'aquesta peça per part de la nostra banda juvenil. Música, mestre!
La caiguda lliure es defineix com energia pura, moviment sense acceleració que no siga proporcionada per la gravetat. Aquesta obra que escoltaran a continuació és això, una caiguda lliure. Des del primer compàs, aquesta composició escrita per David Dufner aporta un nivell d'emoció i intensitat que captura interessos creatius i d'interpretació. Utilitza tècniques contemporànies com grups de tons, patrons d'ostinat i línies melòdiques simples però de ritme ràpid. Sense més dilació, mestre, a l'escenari. I ja quasi concloent aquest concert, escoltarem The Great Locomotive Chase, de Robert Smith. Aquesta obra es troba inspirada en la persecució de trens de l'època de la Guerra de Secessió. Aquest treball pragmàtic descriu allò que es va conèixer com l'aventura més audaç de la guerra. Aquesta va ser una operació militar duta a terme el 12 d'abril de 1862 en el nord de Geòrgia. Alguns voluntaris de l'exèrcit de la Unió conduïren un tren en direcció nord cap a Tennessee, causant els majors danys possibles a la vital línia ferroviària de l'oest i l'Atlàntic, mentre eren perseguits per locomotores. Finalment, aquests membres foren capturats i afusellats com a espies. De segur que els nostres músics es transporten a aquell moment històric amb la seva interpretació. Mestre, l'escenari seu.
I ja per a finalitzar, l'obra que escoltaran a continuació fou un encàrrec per al Festival de Bandes del Nord de Manitoba en 1983 i es va estrenar a la clausura d'aquest festival. La suite és una de les formes instrumentals més antigues. Va ser creada per a unir diverses peces menudes per a produir-ne un plaer auditiu. A Little Concert Suite consta de 4 moviments que són l'idea original de la suite. Cada moviment té el seu propi títol descriptiu. L'obertura és una actuació majestuosa, com en un festival real amb convidats nobles. La siciliana emmarca contrast amb el primer moviment. Aquest és molt tranquil i en ell es pot observar el compàs de 6/8 típic d'aquest ball italià. L'estrezzo torna a contrastar amb el moviment anterior. Aquest és lleuger i alegre, amb figures melòdiques i ritmes moderns. Per últim, el Grinch, inspirat en la forma de dansa francesa i anglesa que es ballava a les corts dels nobles, especialment en els segles XVII i XVIII. De segur que gaudeixen d'aquesta interpretació. Mestre, quan vulga.